Benvinguda a aquesta nova meditació guiada. En la meditació d'avui et guiaré per a que relaxis el teu cos. Et guiaré per a que et relaxis profundament i d'aquesta manera puguis tenir un son profund i reparador. Al llarg del dia acumulem moltes tensions, pensaments que ens ronden el cap, preocupacions que sovint ens enduem al llit. Avui t'acompanyaré per ajudar-te a relaxar el teu cos físic i la teva ment. Alliberarem aquests pensaments, totes aquestes rumiacions que no ens deixen descansar. Comencem. Acomoda bé el teu cos. Pren consciència de com et trobes avui, de com et trobes en aquest moment, després de tot el dia d'avui. Fes moviments conscients per acomodar-te bé. Quin gust d'estar estirada en el teu matalàs. Quin gust d'apoyar el cap en un fabulós coixí. Si necessites estirar-te, fes-ho. Fes mandres. Estira els peus. Estira les cames. Pots estirar els braços per damunt del cap. Allibera tensions. Tots aquests moviments indiquen al cos que ha arribat el moment de relaxar-se i de descansar. Quan t'hagis acomodat i hagis assolit una postura en la que et puguis quedar en total quietud durant uns minuts, faràs uns sospirs per acabar d'afluixar les tensions físiques. Inhales profundament pel nas, sentint l'aire com penetra a través de les fosses nasals. I amb la boca oberta, deixes anar tot l'aire. Inhala de nou de manera profunda. Ompla't bé. I amb un sospir, deixes anar tot l'aire i sents com encara es relaxa més el teu cos. Farem una última vegada. Inhales profundament. I exhales en un sospir, alliberant de manera conscient totes les tensions, afluixant els pensaments
indicant al teu cos que és moment de relaxar-se. Que bé que estàs estirada en el teu llit. Quina sensació més agradable. Quina sensació més reconfortant. Deixa't abraçar pels llençols que et cobreixen i et protegeixen de manera mimosa, de manera amorosa. Faràs ara un repàs per tot el teu cos i l'aniràs relaxant de manera conscient. Amb cada exhalació sentiràs com es relaxa cada part del teu cos. Començaràs a relaxar-te des del cap i aniràs baixant per tot el teu cos fins a les plantes dels peus. Et concedeixo uns minuts per a que puguis relaxar el teu cos al teu ritme. Molt bé. Ara que has relaxat tot el teu cos físic, és moment de relaxar els pensaments. Deixa que els pensaments vagin passant. Si és que encara en queda algun, després de la relaxació corporal. Inhala i amb l'exhalació allibera els pensaments que apareguin. Així com ho has fet amb el teu cos, ho faràs ara amb la teva ment. Et deixo uns minuts en silenci per a que puguis relaxar-te al teu ritme. Molt bé. I ara, amb aquest silenci corporal, amb aquest silenci mental, t'ajudaré a aprofundir encara més en aquesta relaxació. Per tal de que puguis agafar un son ben profund.
Inhales llarg i profundament pel nas i amb l'exhalació et repeteixes mentalment: exhalo i allibero tensions. Exhalo i em relaxo profundament. Exhalo i el meu cos es relaxa cada vegada més. Exhalo i a poc em deixo anar en el son. Exhalo i deixo que el son m'envaeixi. Exhalo i em deixo portar cap a les profunditats del son. Exhalo i em deixo portar cap a les profunditats de la nit. Exhalo i em deixo portar cap a un son reparador. Exhalo i deixo que el meu cos descansi profundament. Exhalo i em deixo anar per complet. Exhalo i deixo que el meu cos descansi.
allibero tot allò que no necessito i permeto que el meu cos es regeneri durant la nit per tal de poder despertar-me plena d'energia per enfrentar el nou dia. Descanso. Descanso. Em regenero. Desitjo que tinguis dolços somnis. Moltes gràcies per utilitzar aquest canal per a les teves meditacions. Namaste.